Estic ben assentat, m'hi sento bé, veig el sol, estic suant una miqueta. Cuando te dan la noticia, aunque estás sentado, te quedas, vamos, petrificado, te quedas helado de pensar, bueno, lo primero que piensas es que te vas a morir, esto es cierto, pero que no es así, para nada. Jo penso que encara quan es parla del càncer sí que la gent queda una mica... Jo mateix, per exemple, quan em pregunten què tens o... Jo no dic mai càncer de pròstata, jo dic tinc un tumor a la pròstata, perquè sembla que dir càncer sigui més greu, no? Bueno, tothom s'ho mira una mica així, oh, aquest home ja té càncer, és càncer, això, cuidado, què? Si m'ha tocat a mi com moltes altres persones. Te dan la noticia y cuando comienzas el tratamiento no sabes bien por dónde vas ni por dónde no, y vas, bueno, que has de confiar en tu médico y todas aquellas preguntas que te van surgiendo, pues ir haciéndolas, ya vas descubriendo, ya dices, bueno, ahora esto ya lo voy llevando de otra manera, ya voy cogiendo más confianza a mí mismo, ya vengo al tratamiento más tranquila, ya sé lo que me pasa. Bueno, el que em sento millor és perquè tinc el recolzament de la família, de la meva senyora, els fills, els nets, que tots m'animen. Hola, avi, què? Com te trobes? Bueno, m'anima molt, això. Una paraula o dos que defineixi la meva... No ho sé, ara mateix, per un costat, una certa angoixa en alguns moments. Jo el que puc dir, si una persona es troba igual que jo, pues que tingui confiança, que jo ho estic fent i que esperem que anirà bé. Esperanza, optimismo, paciencia. Hoy me encuentro mal, mañana me voy a encontrar mejor, seguro. Estic convençut que ha d'anar bé, això. Jo m'ho crec. Perdona, és que ja no sé la pregunta que m'havies fet. Como yo soy muy tímida, pues yo digo, cuando haya una cámara yo no me voy a arrancar a hablar.